A 2.537 metres d'altitud, a cavall entre la Cerdanya i el Berguedà, s'alça el cim de la Tossa d'Alp. És la muntanya que presideix i protegeix la Vall Cerdana, que la vigila mentre de reüll observa també el Puigmal, el Puigpedrós, el Pedraforca, el Cadí, Montserrat i fins i tot el mar Mediterrani. A la falda oriental de la muntanya, la Molina, i al vessant nord, Masella. Totes dues estacions van anar fent la seva durant el segle XX. La Molina, que va agafar força com a destí d'esquí des que va arribar-hi el tren ara fa 100 anys, i Masella, on les mines de manganès van donar pas a una nova estació encarada al nord. I al tombant del mil·lenni, l'any 1999, la Molina i Masella van unir forces sota el nom d'Alp 2500. El nou telecabina i el telecadira Jumbo Tossa les van connectar i van fer possible el nou domini esquiable, el més gran del Pirineu Oriental. I des de llavors, milions d'històries compartides. Ens ha unit l'esquí català de proximitat, ens han unit les famílies, els clubs, les competicions i els grans esdeveniments internacionals. L'esquí de dia i de nit. Ens uneixen 145 quilòmetres de pistes i un domini esquiable que passa per 2 províncies, 3 comarques i 6 municipis, que s'extén des dels prats pirinencs dels Alabaus a l'est fins als boscos de Coma Oriola a l'extrem més occidental. Ens uneix la passió pels esports de neu i per la muntanya i ens uneixen els milions d'esquiadores i esquiadors. Sense tots ells, és a dir, sense tots vosaltres, Alp 2500 no existiria. Gràcies per ser-hi, per fer-ho possible. Felicitats per aquests 25 anys i que plegats puguem continuar escrivint noves històries en el futur.